Fighter 2. Acción. Vols més ràpid? Ves a darrere d'ell. D'ell. Vamos a seguir al tractor del Maresme. Johnny Anaya. No, nothing. Sembla que es pedala aquí. Jo pujo seient, Oh! Hola! Vale. Uf, estàs bé? Les ulleres no les trepitgis. Ho he rebentat tot. Hola! No es veia, Uf, estàs bé? Sí. Déu-n'hi-do. Oh, està... Esquerra.
ya está. Vaya final, me escafre, ¿no?